He pensat que podríem fer aquest viatge. Me parece una idea estupenda. ¿Ya has hecho la maleta? No, anem a la nostra habitació i l'organitzem. Sí. Començo amb les camises. Yo voy a preparar el neceser del aseo. Tenia moltes ganes de tornar a Cadaqués. Cadaqués és un poble mariner situat a la Costa Brava, a l'Alt Empordà, i està envoltat per les muntanyes del Cap de Creus. Durant molts anys va estar gairebé aïllat. No hi havia carreteres fàcils i s'hi arribava millor per mar que per terra. La gent del poble vivia sobretot de la pesca i del mar, i aquest aïllament va fer que conservessin moltes tradicions, un català molt propi i un fort sentiment d'autonomia i identitat. Amb el temps, el seu paisatge, les seves aigües cristal·lines i la llum tan especial van atreure artistes com Salvador Dalí. I també un turisme tranquil, respectuós, que busca gaudir de la natura i de la calma del poble. I no podem oblidar la seva gastronomia: peix fresc, suquets, arròs caldós, marisc, tot cuinat de manera senzilla i molt autèntica, amb gust de mar i de casa. Doncs vinga, veniu amb nosaltres. Voleu acompanyar-nos fins a Cadaqués? Acompanyeu-nos. Sí, venid con nosotros. Vamos a pasear, disfrutar del mar y del pueblo juntos. Mira, Joan, ja hi som, Cadaqués. Quina il·lusió tornar-hi. Sí, ya estamos aquí. Solo ver el cartel ya me emociona. És preciós. Em quedaria mirant-lo hores. Jo també. Té una força i una pau molt especials. Aquest retaule és immens, tot de fusta tallada i daurada. És impressionant. Sí, dicen que es uno de los retablos barrocos más grandes de toda Catalunya. L'església és del segle XIII, el retaule barroc és del segle XVIII. Aquest camí empedrat, amb el mar a la nostra dreta i les casetes blanques a l'esquerra, és característic de Cadaqués. Parece que el tiempo se ha detenido aquí. Quines vistes més boniques. El mar, el poble, l'església allà dalt. Qui ho diria que fa segles això era un lloc perillós amb els pirates atacant la costa? Quina calma, Joan? Costa de creure que aquest mar tan tranquil abans portava problemes. Sí, pensar que por aquí llegaban los piratas berberiscos en el siglo XVI y XVII. I les campanes de l'església tocaven alarma. La gent corria a amagar-se cap a dins del poble. Y ahora míralo, solo se oyen las olas. Això ho feien sovint. Diuen que saquejaven les cases i s'endeien la gent com a presoners. Por eso construyeron torres de vigilancia por toda la costa, para avisar cuando se veían barcos sospechosos. Quina pau es respira per aquests carrers. Sí, María, tenemos que venir más a menudo. Què et sembla, si busquem un restaurant per dinar? Si vamos, yo también tengo hambre. Després podríem agafar el trenet, que ens porta fins a Port Lligat i a la Casa Museu de Dalí. Sí, así disfrutamos del paisaje de Cap de Creus. Que bé que es menja aquí, Joan? I quin ambient més agradable. Amb el mar tan a prop encara sembla més bo tot. Sí, la verdad es que es un sitio perfecto para pasar el fin de semana. Tranquilo, buena comida y buenas vistas. Quina meravella de lloc, oi? Sí, preciós. M'encanta caminar per aquí amb tu. I amb els peus a l'aigua és perfecte. Totalment. No canviaria res. Jo tampoc. Mira com es veu el poble des d'aquí, amb les llumetes. Sembla un quadre. Se entiende que tantos pintores, escritores y músicos se enamoraran de este lugar. Potser per això es respira tanta calma. Y tanta belleza. Camina a poc, Joan. Gaudim-ho. Ens portarà fins a Port Lligat, a la Casa Museu de Dalí. Sí, y disfrutamos de las vistas. Quines cases més boniques i aquests carrers tan estrets. Es precioso. I el mar sempre al costat, això Abans no d'acabar, cansa mai. Volia demanar-vos disculpes. M'hauria agradat ensenyar-vos moltes més coses de Cadaqués, però encara estic aprenent tot això del món digital i muntar un vídeo no és tan fàcil com sembla. Tot i així, espero que us hagi agradat aquest petit passeig. I si mai teniu l'oportunitat d'anar a Cadaqués, no ho dubteu, aneu-hi. Encara que a mi m'agrada més fer els vídeos de política i dir tot el que penso del país veí, Sí, però també t'agrada això. de tant en tant també m'agrada fer vídeos així, passejar i parlar de la història de cada poble que anem coneixent. Dit això, doncs res, donar-vos les gràcies pel vostre suport, per ser aquí, i a poc anirem millorant. Adeu, adeu! Adeu!